Bon dia, som Antoni Bennassa, president de la denominació d'origen de vins Pla i Llevant de Mallorca. Cada any, per aquestes dates, teníem el costum de fer una presentació presencial, directa, dels nostres vins. Enguany, per les circumstàncies que tothom sap, aquesta presentació no serà possible, sinó que l'haurem de substituir per una presentació a través de les xarxes socials. Però volem que tots els amics i amigues del Pla i Llevant siguin informats de les nostres novetats. En els pròxims dies, diversos vídeos faran aquesta presentació. Enguany, com tothom sap, ha estat un any difícil, però els nostres pagesos i els nostres vinaters han superat les circumstàncies adverses i han aconseguit fer uns vins que pensam que són de la màxima qualitat. Esperem que tots vosaltres ho podeu comprovar i que puguem gaudir conjuntament d'aquests vins. Salut!